Mark Hughes pot ser el jugador que ocupi la segona plaça d'extracomunitari en el bàsquet Girona. En parlem de tot ara mateix. Som-hi! Què tal? Benvinguts i benvingudes a un nou vídeo per al canal. Disculpeu que no estigui penjant tants vídeos, la veritat és que em trobo amb molta feina i no em dóna la vida per tot. Dir-vos que agraeixo molt tot el suport que esteu donant a tots els comptes de gent de bàsquet en aquest projecte que té més passes i té més potes, però tot du el seu temps. Així que moltíssimes gràcies. Dit això, abans de començar amb el vídeo, us recordo com sempre, us podeu subscriure al canal, que m'ajuda molt a créixer. L'objectiu és arribar als 500 subscriptors, així que ja sabeu. Llavors també podeu donar like al vostre m'agrada perquè el YouTube recomani el vídeo a més aficionats del bàsquet i per acabar, digues la teva opinió en els comentaris perquè aquest tema és molt llarg, és molt extens perquè hi ha moltes opinions que aquí estem molt a favor de les diferents opinions, així que ja podeu deixar la vostra en els comentaris. Anem a parlar de Mark Hughes, si no m'equivoco, Chema de Lucas va ser el periodista que va avançar la informació de que el bàsquet Girona està molt a prop de fitxar aquest jugador nord-americà que ha jugat aquesta temporada de primera FEP amb el Betis. Bé, la informació que es tenia quan s'estava jugant a la Final Four, o bé quan a mi em va arribar, és que el Bilbao el tenia fitxat, d'acord? No ha sigut així, perquè el Sevilla Betis va ser el que va pujar a l'ACB i en un principi Mark Hughes continuaria amb el Betis i jugant a l'ACB amb el Betis. Com que no és així, perquè el Betis no jugarà a l'ACB la temporada vinent, ara mateix a dia 1 d'agost, veurem què passa, Mark Hughes, el seu futur encara no s'ha decidit. Llavors, com encaixa aquest jugador al bàsquet Girona? Bé, abans de fer-nos aquesta pregunta hem de saber qui és aquest jugador. Aquest jugador és un excel·lent tirador, aquest any ha estat el 50% en tir de 3, amb un volum molt alt, és a dir, que és un tirador fiable. Vale? És un tirador fiable al 100% en aquest sentit. O sigui, podem tenir jugadors de dos intents de triple per partit que en fiquen un, però Mark Hughes tira 6-7 i te'n fica 3 o 4. Per tant, Mark Hughes és un autèntic anotador especialista des d'aquesta distància. A més, té una arrencada per la seva mà dreta impressionant. No crec que sigui un jugador al que li has de donar la pilota, li has de col·locar un bloqueig directe i li has de deixar que generi per ell mateix i pels seus companys. No és aquest jugador, sinó que és un anotador de pocs vots i un anotador en situacions concretes. Crec que en situacions concretes, després d'un bloqueig directe, un vot sortir i llançar, un vot i anar cap directe a la cistella, et dic, en aquest canvi de rima tan potent que té en aquesta primera passa, sortir de bloquejos indirectes i rebre. Crec que és aquest perfil que sempre ha tingut en Moncho. Bueno, no acaba de ser aquest perfil, però crec que és per on aniran els trets amb la incorporació de Mark Hughes en el bàsquet Girona, si acaba sent així. Val? I llavors, és un excel·lent defensor. Estem parlant d'un alè de 2 metres, que pot jugar al 2 i que pot jugar al 3, i és un excel·lent defensor, és un jugador molt físic, i crec que sumes 3-4 jugadors en aquestes alçades, més o menys, en el bàsquet Girona, que es poden compenetrar molt bé defenses de canvis i en defenses de diferents posicions. Pep Busquets, Maxi Ferup, Sergi Martínez i Mark Hughes, en el cas d'arribar. Val. Com encaixa en el bàsquet Girona? Doncs bé, jo crec que és aquest jugador de rebre i tirar. No és el típic jugador que surt de 17 bloquejos indirectes diferents i es planta i tira. No. És un jugador que no necessita la pilota, és un jugador que pot estar esperant a la cantonada o a 45, rebre i tirar. Val? És un jugador que pot jugar un bloqueig directe a la frontal, rebre i tirar, però no és un jugador al que li organitzaràs un sistema de 20 segons perquè acabi tirant de 3. No és aquest jugador.
perquè no acaba aquí les seves virtuts ofensives. Però bé, jo crec que l'especialitat pel que destaca dels altres jugadors que té el bàsquet Girona és això. Vale? Crec que és un dels millors jugadors de primera fet i un jugador que està sobradament capacitat per jugar a l'ACB. Et tiro una mica enrere, allò de la fitxa extracomunitària. Sí, a mi sí, però perquè jo volia aquesta fitxa extracomunitària en la posició de 4, en un 4 de 2,5 amb capacitat de tirar de 3 i de més de 100 quilos. Això és el que jo imaginava i és el que volia pel bàsquet Girona. Hem d'analitzar tot el conjunt per a veure com afecta això a la plantilla, al roster total, no? Però dit això, és un jugador que és molt divertit de veure, que Fontejau s'ho passarà espectacular amb aquest jugador. Jo ara estic acabant de veure els play-offs i de veritat que és una animalada aquest jugador el que fa amb el Betis. I com que amb el Betis també té aquests diferents generadors en pilota, es veu molt clar el que pot ser Mark Hughes al bàsquet Girona perquè ja tindrà generadors en pilota. Otis Livingston, Needham, d'acord? Per tant, ho veig molt fàcil aquesta transició de primera FEP a l'ACB. També perquè diferents equips han volgut a Mark Hughes, un altre com el Baxi Manresa, que està jugant Eurocup, l'Alba Berlín, que jugarà la BCL, i ha decidit a Girona, segurament per tenir una aclimatació a la Lliga i una adaptació a la Lliga més tranquil·la, més pausada i que no es necessiti que rendeixi en la primera jornada i que si ho fa a la tercera, bé, ja hi ha jugadors per davant seus que tindran aquest rol més important. D'acord? Després, com acaba de quedar el roster, la plantilla del bàsquet Girona? Pel que es diu per xarxes, sembla que falta un base, la informació que tinc és que també busquen un base i a les últimes hores ha sortit el rumor de José Bildoza. A mi fa uns dies també em va arribar un altre nom que no desvelaré per si s'està fent aquesta operació, que en principi la tenen mig descartada, però com que no ho sé, no puc confirmar-ho, és de bon periodista no explicar-ho. Vale? Sé que estaven buscant un altre perfil de jugador. D'acord? Dit això, bé, sembla que es quedarà així la plantilla, sembla que Aiki Heroic no continuarà i aquesta posició o aquest rol d'anotador el tindrà Mark Hughes. Veurem com queda. Sembla que el bàsquet Girona ha apostat per ser un equip de moltes possessions, no estil València, estil Lleida, sinó un esglaó per sota, però crec que sí que serà un equip que correrà molt, que anirà a moltes possessions, que anirà molt al rebot sense tenir grans jugadors molt i molt alts. En Moncho Fernández, amb la seva arribada al bàsquet Girona, crec que és el que destaca més tàcticament, de que van passar de ser dels pitjors de la Lliga en rebot ofensiu i van acabar sent dels top 5. Per tant, crec que no hem de patir perquè no vingui un 4, sinó perquè tàcticament el bàsquet Girona ja estarà preparat per això, perquè serà una cosa que continuarà en aquesta era Moncho Fernández i del bàsquet Girona. Dit això, deixo el vídeo per aquí. Espero que us hagi agradat. Digues la teva, sisplau, en els comentaris, perquè això és un debat molt i molt llarg que s'està tenint a les xarxes socials i vull que el canal en sigui part. Recorda subscriure't per ajudar-me a créixer en aquest projecte i també deixa el teu like, que m'ajuda molt a créixer i que recomana així YouTube a més aficionats del bàsquet. Ens veiem en el següent vídeo. Que vagi molt bé!